tarda canicular aquí a la Fira Literal. Té molt de mèrit que sigueu aquí perquè fa molta calor, però la Fira Literal s'ho mereixia, s'ho mereix, de fet, i aquesta presentació que fem aquesta tarda no és ben bé una presentació, és una conversa amb dues escriptorasses, també s'ho val. Estic acompanyada de la Núria Bendichó, l'autora de Terres Mortes, que trobareu en català Anagrama i en castellà a Sahalín, i també de la Laila Martínez, autora de Carcoma, editada Amor de Madre. Amb elles conversarem en aquesta sessió que la Fira Literal ha titulat Dones, Literatura i Terra, sobre les seves novel·les i també sobre aquest moviment que crec que cada vegada és més creixent, ara ho veurem amb elles també, parlant amb elles, de novel·les escrites per dones que tenen com a context, que tenen com a escenari la terra, la natura, com a punt d'entrada i de sortida d'un món salvatge, a vegades incontrolable, que també dona lloc a poder parlar de les coses que potser a vegades se'ns escapen de la nostra consciència. Però ara en parlarem amb totes elles, perquè preparant aquesta xerrada hem tingut anades i vingudes, no?, de parlar amb aquestes qüestions. Per mi són dues novel·les. La de la Núria Bendichó me l'havia llegit fa un temps. De fet, quan va sortir, una miqueta més tard de quan va sortir, perquè la promoció va començar més tard, a Catalunya Ràdio, la vam entrevistar al matí de Catalunya Ràdio, i per tant me l'havia llegit ja fa molt de temps, i ara per preparar-me aquesta conversa me la vaig tornar a llegir, la de la Laila no me l'havia llegit, i sí que per mi tornar-les a llegir, en el cas de la Bendichó i després de la Laila, així seguides, me'n vaig llegir primer la Laila i després la lectura de la Núria, vaig pensar que eren dues novel·les que no m'estranyava que les haguessin posat juntes en aquesta conversa. I no m'estranyava perquè sí que crec que comparteixen un cert espai comú, unes certes coincidències, uns certs llocs que ens recorden l'una a l'altra. Aquest espai comú i aquestes semblances també ens porten a parlar d'unes novel·les poblades per protagonistes que sembla que contínuament vulguin escapar, però que estan empresonats en les seves pròpies circumstàncies i també en un territori delimitat. Uns fantasmes interns i externs i també el pes de les herències rebudes, en els dos casos i en el cas de Carcoma, en especial de ressentiment. Per mi els punts en comú entre les dues novel·les que us presentem avui són l'escenari, no?, des del lloc on estan escrites les dues obres, aquest espai salvatge, aquesta zona rural, aquesta zona fosca que dona títol en aquest acte que estem avui aquesta tarda, però també el com estan escrites, no? Des d'una brutalitat sense escletxes, no són novel·les amables, tenen un punt inquietant, desassossec, amb un llenguatge, en els dos casos, que per la joventut de les seves escriptores és un llenguatge espectacular, brutal, intensíssim, d'una vida viscuda absoluta, que et demostra que a vegades l'edat no explica totes les coses que hem viscut i totes les experiències que hem viscut, i que al final les dues parlen de temes universals, no? Com són la por, com són la mort, com són la solitud, com són la dependència, i també com és la mirada de l'altre cap a nosaltres, no? O en aquest cas cap als personatges de les novel·les. A mi m'agradaria que m'expliquéssiu, Núria i Laila, aquesta sordidesa, que no sé si estareu d'acord o no, que n'hi ha a les vostres novel·les, d'on surt? Per què la volíeu explicar en els dos casos? Endavant, sí. Bueno, yo la, no era algo que tenía como en mente, ¿no? O sea, no fue algo como que me propuse, pero sí que es verdad que como tiene mucho de la historia de mi familia materna, claro, era como que me removía mucho, ¿no? Entonces está parte de esa rabia, de ese resentimiento, ¿no? Y sobre todo de esa rabia contra la violencia que han sufrido sobre todo las mujeres un poco de mi familia, las mujeres de mi familia como ejemplo, ¿no? De la clase social y del hecho de ser mujer, pero entonces claro, era como muy difícil no escribir desde ahí, ¿no? Desde esa rabia también y de ese deseo de vengarlas un poco, ¿no? Ya que la realidad, ¿no?, ellas no se habían podido vengar, ¿no? Solo habían sido víctimas de esa violencia, pues por lo menos que la ficción fuese un espacio para vengarlas, ¿no?
Entonces, claro, ¿no? Cuando pones todo eso al escribir, pues escribe desde ahí, ¿no? O sea, era muy difícil que desde ahí saliese algo como amable o dulce, o porque no era así la historia, ¿no? Per tant, te surt una cosa molt visceral, no? I de fet es traspua tota la novel·la. A carcoma, al carcoma, aquest bitxo que es posa dintre de la fusta, al final s'acaba posant dintre dels cossos dels personatges, no? I va com, no? Corcant, no? Roent, i és allò que tens tu dins i s'acaba abocant d'alguna manera, no? Claro, y esta cosa también de la carcoma, un poco de esto del come-come, ¿no? Del tener claro. Dentro del come-come y un poco heredado, ¿no? O sea, que heredas ya los odios que se heredan de que tu abuela ya odia a esta familia porque les hicieron esto. Entonces, claro, en una comunidad más pequeña donde no es anónimo las relaciones, ¿no? Como puede ser una ciudad, pues claro, ¿no? Heredas esos odios también, ¿no? Entonces yo creo que eso también está ahí un poco, ¿no? Y eso es como ese resentimiento ahí dentro de la familia, ¿no? Que lo va un poco pudriendo todo, creo que eso es lo que está ahí, ¿no? en la novela. I en el teu cas, Núria? Sí, en el meu cas, la sordidesa, jo no me'n vaig adonar que hi havia sordidesa dins de l'obra fins que la vaig acabar i vaig llegir-la, no? I sobretot la vaig deixar a amics i els amics em van dir, hosti, ben dicho, què has fet? Quin fàstic, què és això, no? Què és això? Sí, clar, jo en el seu dia, jo em prenc la literatura d'una forma molt des de l'ofici i per tant estava fent una història i dins la història tots els fets havien de ser d'aquesta manera. I no hi havia... És que no, en cap moment em vaig plantejar la possibilitat de canviar la història perquè la història m'apareixia i aquest era el sentit de la història, no? I llavors, totes les escenes violentes que venien després, al final eren conseqüència, no, de les primeres escenes. I era una espècie, no, era un desenvolupament que no podia anar per una altra banda. La història és aquesta i no hi ha una altra història de Terres Mortes. No? Clar, ara parlàveu de la violència. De fet, en les dues novel·les la violència és molt explícita i per això són novel·les que són zero amables. I a més, jo crec que aconseguiu una cosa que és transmetre angoixa en el lector. El lector, quan està llegint les vostres novel·les, s'ho passa malament. O sigui, hi ha el punt aquest d'angoixa que crec que és gran part del mèrit de la literatura també, no? Transmetre a través de l'escrit emocions o sensacions en la persona que ho rep, no? I per tant, jo crec que l'objectiu vostre era transmetre en certa manera aquesta angoixa i l'angoixa com a lector. No sé si aquí a la sala hi ha moltes persones que les han llegit, però sí que és cert que aquesta angoixa és constant, no?, llegint-les. D'alguna manera transmetiu el terror humà, no?, com aquesta manera de violència. Què us atrau de la violència vosaltres com a autores, com a escriptores? Què busqueu utilitzant la violència com a matèria prima de les vostres obres? Laila. Claro, es que pasa algo parecido con lo otro, ¿no? Con lo que decíamos de la crueldad, de la sordidez, que era un poco una historia que no se podía contar de otra manera, porque, claro, la violencia de clase en este sistema y la violencia contra las mujeres lo empapa todo, ¿no? Lo que pasa es que normalmente está muy poco evidente, o sea, está muy naturalizada, ¿no? Por ejemplo, la violencia de clase está muy naturalizada, que alguien te explote, ¿no? Y que generes plusvalía para esa persona y no pasa nada, ¿no? Quiero decir, no se ve como violencia, no se lee como violencia. Entonces, cuando lo pones así tan evidente, ¿no? Y cuando haces que los que normalmente son víctimas de esa explotación se defiendan, de repente parece todo muy violento, pero en realidad simplemente que estás un poco mostrando lo que es el cotidiano de todos los que tenemos que trabajar para vivir, ¿no? O sea, que es una violencia que está ahí, ¿no? Solo que la narrativa lo que permite es como hacerla más evidente, ¿no? Y también un poco eso, ¿no? Por enganchar con la pregunta anterior, como permite que se puedan defender los que normalmente no pueden hacerlo. ¿No? I en el teu cas són les dones. Claro. És a dir, violència exercida contra les dones, que en els dos casos passa, però també les dones que utilitzen la violència, no?, per defensar-se de la injustícia. Claro, sí, es autodefensa, ¿no? O sea, tienen que devolver de alguna manera lo que han hecho, ¿no? O hacer justicia, ¿no? Hacen justicia de alguna manera. Yo era también la historia que quería contar, ¿no? La historia de que ellas se pudiesen defender.
Y además, quería, además también a mí como, como lectora o como las historias de venganza me gustan mucho, ¿no? Además las que son como, esta, no la venganza del momento, sino como una venganza ahí recocida mucho tiempo, ¿no? En, que bueno, también es un tema de la literatura desde, desde hace milenios, ¿no? Pero entonces, claro, era algo que también me, me gustaba mucho, era como pues, bueno, pues ahora, ahora se van a poder vengar en términos parecidos a lo que ellas han recibido, ¿no? En realidad. O sea, solo lo que están devolviendo es, no es más que lo que han recibido, ¿no? I abans deies, estava inspirada en la història de la meva família, la teva família, quan l'han llegit, has sentit que d'alguna manera es venjava sí, de la bueno, seva història? Sí, mi tío se ha enfadado porque ha dicho que no tenía que haber contado esas cosas con la familia, ¿no? Esta cosa de los trapos sucios se lavan en casa. Pero sí, o sea, la, bueno, mi bisabuela ya no vive, mi abuela sí que es como, bueno, pues por lo menos, claro, porque además la familia que son los malos, digamos, en el libro, que son los Jarabo, ese sí que quise poner su apellido, que es un apellido real de allí de Cuenca, y si sois de Cuenca o tenéis familia allí, es un apellido bastante conocido allí, y porque además fue, son terratenientes, bueno, fue el patriarca, digamos, de la familia, fue ministro de Justicia con Franco, o sea, que era gente muy bien posicionada, ¿no?, durante la dictadura, y entonces eso sí que quise como ponerlo, ¿no?, para que esté allí, y para que, no sé, para de alguna manera que se quede, que hicieron eso, ¿no?, y que son ese tipo de gente. Pero no sap si l'han llegit el llibre. No lo sé, no lo sé. La família Jarabo. Pero la verdad es que me gustaría. Tengo cuando di una de las entrevistas, que fue la primera, que fue en la SER, que claro, siempre es esto, ¿no? Que tiene mucha más capacidad de verse, de llegar a más gente y tal. Me escribieron al día siguiente de la Asociación de Memoria Histórica del pueblo de al lado, que no aparece el nombre de mi pueblo en la novela, pero claro, como con las referencias, los que son de allí más o menos saben que es esa zona. Y me dijo el de la asociación, me decía, porque yo hacía una broma con esto de espero que los Jarabos no me denuncien, como por decir aquí, no sé, era una coña, ¿no? Pero lo dije así como un poco en la entrevista y me contestó, no te preocupes, si te denuncian te ponemos abogados. Yo, bueno, pues entonces ya lo digo en todos lados, ya tengo abogados, ya está. Pero no sé si les ha llegado, pero sí que siguen estando muy bien posicionados, siguen teniendo un montón de tierras, o sea, siguen ocupando puestos de poder, o sea, que bueno, ojalá les llegase, pero... I es mogués alguna cosa, estaria bé que la literatura també servís, de fet serveix a vegades, no?, per moure determinades coses. Estaria molt bé que els arribés potser a Mort de Madre els hi podria enviar una còpia, així com qui no vol la cosa, a veure què tal, suggeriment. I tu, Núria, el tema de la... Quin tema? El de la violència. El de la violència. Estàvem, sí. Què t'atrau a tu de la violència? Perquè jo veig... Bueno, a mi la violència no m'atrau. Ja ho sé. Bueno, t'atrau d'alguna manera perquè l'has convertida en ficció, molt ben convertida, a més, de Terres Mortes. Sí, bé, no l'he convertit en ficció, és que el món és violent, no? Sí. És el que deia la Laila, al final la violència és present a tot arreu i l'acceptem la legitimació de la violència per part de l'Estat, acceptem el poder patriarcal dels pares, dels germans... Sí, però tu la tries i la converteixes en novel·la. Haguessis pogut triar molts altres temes i aquest és un dels temes que tries. Una novel·la no l'esculls, tu narres el que t'interessa, narres la teva visió del món i, per tant, si tu consideres que el món és així, narraràs la teva novel·la... La teva novel·la ha de parlar d'això, és que no hi ha cap altre. Vull dir que tu, jo en el meu cas almenys, no esculls quin tema parlar de la novel·la, simplement t'apareix una història perquè has viscut en un món amb una mirada molt concreta i tens una idea molt clara de com està format aquest món, perquè si no, no escrius, no? I llavors, bàsicament, jo vaig mostrar el que jo havia viscut, no? I la violència contra la dona en la meva novel·la és molt present, no? I a més, volia que fos una novel·la que ataqués directament el liberalisme feminista que defensa que la llibertat de la dona passa per la llibertat d'elecció. Llavors, qüestionar aquesta llibertat d'elecció i mostrar els discursos de patriarcat consentit que ens narrem a nosaltres mateixes per fer més suportable l'esclavitud. Que no només hi hagués un patriarcat de coacció dins de l'obra, que apareix molt i que és molt violent i que és físic, quasi, no? I en aquest sentit, però clar, perquè la meva novel·la és inseparable de la meva mirada política sobre el món, perquè tots analitzem el món i tots tenim una visió molt concreta del món, no? És impossible no criticar el món.
Hi ha un personatge que exemplifica, de la teva novel·la, que exemplifica molt bé això, que és el de la Dolors, no? Clar, jo soc abolicionista de la prostitució. De fet, no ho era. I quan vaig començar a crear l'obra vaig fer un personatge, la Dolors, molt fort, que considerava la seva pròpia... la prostitució com un ofici, però a mesura que vaig anar llegint teoria política em vaig anar posicionant i jo defenso ara mateix que, que és una violació contra la dona, la prostitució, que els homes s'aprofiten, no agafen el cos de la dona com si fos un objecte, el violen a canvi de diners perquè s'aprofiten de la necessitat material de la dona i que, a més, deixa unes seqüeles emocionals molt fortes a moltes dones que no poden ni sortir d'allà, a part del temor d'estar, no?, tancada en una habitació i que t'entrin 5 homes diferents que no et mirin la cara. Llavors jo m'havia de posicionar i com ho vaig fer? Doncs com que havia fet servir polifonia de veus i el capítol de la Dolors m'agradava molt i no el pensava canviar, vaig crear el seu fill, l'Esteve, que li qüestionava directament amb ella el seu propi discurs. Però clar, és que ella viu allà, viu atrapada, no?, dins del món de la prostitució, del món farall de la prostitució, i de fet per això trobem públicament moltes dones que surten a defensar la prostitució, però trobem molt poques dones que estan en cases d'acollida, que han sigut violades, que han tingut embarassos, perquè això el poder no li interessa que sigui mostrat, no? I en canvi agafen una dona que acaba d'entrar dins la prostitució, que mínimament apareix com a dona empoderada, perquè potser no és capaç de qüestionar-se a si mateixa, que ens passa sovint, perquè jo crec que aquí totes les dones ens ha passat amb moltes coses i hem anat despertant, no? Llavors, clar, el poder mostra el que vol que mostrem, però bueno, hem d'anar més enllà de l'addicció, que és un dels problemes de la contemporaneïtat, que fem massa cas del que diu la gent, i hem d'anar més enllà de l'addicció i de la voluntat d'un mateix, no?, per pensar les coses. Sí, absolutament. Dèiem que les novel·les de la Laila i de la Núria comparteixen aquest espai comú del territori on estan escrites, de la ruralitat. Hi ha una frase a Terres Mortes que diu ningú pot fugir del lloc que li correspon. Quedeu-vos amb aquesta frase. Està escrita a la pàgina 14, això vol dir que està molt al principi de la novel·la. Ningú pot fugir del lloc que li correspon. Pot fer referència a un lloc físic, però també pot fer referència a un lloc interior. I a Carcoma, a la pàgina 105, hi diu: "Y entonces me dormí y al despertar tenía una carcoma dentro que no sé si las sombras me la metieron entre susurros por la noche o me vino a mí sola a la cabeza, pero eso no importa, porque igual supe que esa carcoma tenía que sacarla y que todavía ni podía despedirme del trabajo que me quedaba algo por hacer". I és el que dèiem abans, no?, aquests bitxets que habitualment estan dintre de la fusta, però que també poden estar dintre d'una persona, dintre d'algú, no? I van fent, i van corcant, i van gastant, i van fent ferida. Els dos, o sigui, el que fa referència en aquest lloc de la Núria, el lloc que ens correspon, el lloc que ens correspon en el món, el lloc on hem nascut, és diferent que aquesta visió crítica del món a la que es feia referència a la Núria. És diferent, depèn del lloc on hem viscut, del planeta. Els problemes d'un lloc i d'un altre, molts es repeteixen a molts llocs, però és evident que en alguns llocs hi ha problemes que es fan molt més greus, molt més forts. La violència de les dones és a tot arreu, però, per exemple, en països amb guerra que s'utilitzen els cos de les dones com a arma, no?, per part del vencedor, per encara destrossar més el vençut. Doncs és una cosa que és evident i cada dia les notícies en fem referència. Per tant, aquesta violència a la que tu ara feies referència, que és una violència contra les dones de manera estructural i sistemàtica a tot el món, però hi ha països que evidentment encara és molt més bèstia, no? I els països occidentals ens tapem una mica els ulls. Per tant, ningú pot fugir d'allò que li correspon. Jo crec que és una frase clau del teu llibre. I aquest fragment que he triat del llibre de Laila també crec que és clau. No sé si ella l'hagués escollit, però per mi és clau perquè al final també t'explica, no?, que aquestes coses que ens roseguen, aquestes coses que ens fan mal, aquestes coses que també ens condicionen des del lloc on hem nascut i el lloc on som, també poden estar dins nostres, no?, aquests fantasmes, aquestes pors, aquests corcs que tenim, no?, i que els tenim externament, que els tenim a les vigues de les nostres cases, però també els tenim, i com a societat també els tenim, però també els tenim internament. Això porta a tornar una altra vegada a la Terra, que és el títol de la xerrada d'avui, aquest la natura com a lloc primogènit, salvatge i natural, on l'animalitat es desferma. Avui quan venia cap aquí pensava en aquesta calor que fa infernal, no?
la calor, per exemple, que és una cosa natural de la naturalesa, del canvi climàtic, que no podem controlar, que se'ns desferma, no? Les vostres novel·les passen en un entorn rural, en un paisatge, en un no lloc, jo diria, perquè en cap dels dos casos es diu concretament allò com passa, però sabem pel context i sabem per on, com està escrit, que passa a la Terra, no? Per què teníeu interès de posar les vostres obres en aquest no lloc? Abans la Laila, crec que en la primera intervenció que has fet parlaves de la ciutat, no? Deies, jo hagués pogut ubicar aquesta història a la ciutat, però no he volgut, no? L'he volgut ubicar en això, no? En un lloc rural, en un lloc de terra, no? On tot és molt més salvatge, on tot és molt més genuí o atàvic, no? Per què? Sí, o sea, a veces me han preguntado también esto, ¿no? O como por qué en concreto había elegido como situarlo en un sitio, en un pueblo, vamos, en un entorno rural, y como me preguntaban, no me acuerdo con quién fue la entrevista, pero como si era una especie de contestación a esta un poco idealización que ha habido en los últimos años de la vuelta al rural, ¿no? O toda la literatura del natur rural y tiene este de irte a una cabaña, ¿no? y escribir lo que allí, ¿no? Y en realidad no lo pensé por eso, o sea, yo creo que, o sea, no fue una cosa como pensada ni nada, sí, simplemente era que es un poco de donde es mi familia, ¿no? Y yo no creo que en realidad haya tantas diferencias en lo que quería contar. O sea, yo creo que esta novela la podría haber ambientado en la ciudad. Lo único que quizá la diferencia probablemente habría sido que las relaciones hubiesen sido más anónimas. Un poco lo que decía, ¿no? Que en mi pueblo, ¿no? En un entorno rural, las relaciones de clase están como no han cambiado, ¿no? Están como muy solidificadas y tú sigues trabajando para el mismo que trabajaba tu abuelo, ¿no? Pero claro, eso en la ciudad también pasa. El que tiene 50 pisos, ¿no? En la ciudad es porque su abuelo seguramente también los tenía o porque lo que pasa es que a lo mejor la diferencia es que en la ciudad a lo mejor no los conoces, ¿no? O sea, no sabes su nombre o no sabes o no te has relacionado de forma tan directa, o sea, pero no quiere decir que no pase igual, ¿no? Lo que, o sea, la elección no fue tanto como porque fuese ni por hacer una especie de eso de contradiscurso del natural writing o algo de esto, sino más bien porque, o sea, la relación con el territorio, yo creo, de la novela tiene que ver más como con la historia de ese territorio concreto, de esa zona de Cuenca que está entre la Alcarria y la sierra, como a los pies de la sierra, como más por la historia política de allí relacionada con la posguerra, porque bueno, fue una de las últimas zonas en caer, ¿no? En la guerra civil, donde hubo mucha resistencia y donde mucha gente se fue al monte cuando ganó Franco, ¿no? Ganó el golpe de Estado. Y algunos se fueron como con una idea política de que pensando que la dictadura no iba a durar mucho para seguir haciendo la guerra allí, y otros simplemente porque sabían que les iban a fusilar en cuanto fuesen a sus casas a buscarles, ¿no? Y entonces la relación con el territorio es esa, porque claro, los montes que rodean a mi pueblo están llenos de fantasmas, en el sentido de que allí la gente, los hombres habían ido al monte y eran sombras que vivían en el monte y que los ricos cazaban. O sea, los jarabos iban literalmente a hacer cacerías de gente con la Guardia Civil, a cazar gente de noche, ¿no? A buscarles a dónde estaban. Pues claro, está lleno de cadáveres, está lleno de fantasmas, está lleno de gente que nunca se encontró, que no se sabe bien dónde está, porque igual los mataron por allí en la sierra y ni siquiera, o sea, aparecen como desaparecidos, ¿no? Entonces, iba más la relación por ahí que por el hecho de eso, ¿no? De que haya realmente muchas diferencias entre el pueblo y la ciudad en ese sentido, ¿no? Yo creo que la diferencia es más simplemente la anonimia, ¿no? Que aquí no conoces tanto a tu casero, si es a lo mejor un fondo de inversión, o no conoces al dueño del sitio para el que trabajas, y ahí a lo mejor sí lo conocen, ¿no? Pero vamos, siguen, o sea, las relaciones de clase en uno y otro sitio están estratificadas, ¿no? O sea, están, ¿no? Como hechas casi en piedra, ¿no? Grabadas y no han cambiado, y eso yo creo que ha sido lo... Has tret un tema molt interessant, que és el dels fantasmes, que en el teu llibre està ple de fantasmes, fantasmes que parlen i morts que parlen. En el cas de la Núria, jo crec que també, perquè de fet una de les veus, abans deia, és una novel·la polifònica, la Núria en la seva novel·la fa parlar 13 personatges, la mateixa història explicada des de 13 punts de vista diferents, i un d'ells, una d'aquestes veus és la d'en Joan, que és el mort.
dels morts, un dels dos morts de la novel·la, però és el que parla, per tant... N'hi ha més de morts. Sí, sí, però importants, importants. No, el Joan, diríem, no? Que és el mort sí, important, diríem, però el fas parlar, vull dir, és a dir, hi ha un capítol que ell parla i ell explica la mort des del seu punt de vista, no? La seva mort des del seu punt de vista, la qual cosa... per tant, els fantasmes, no? Fer parlar els morts, fer parlar els qui no tenen veu habitualment... no sé si esteu d'acord que la terra o aquest escenari rural permet aquesta parla de l'inconscient, dels morts, dels que no hi són, dels que estan enterrats sota de la terra, dels secrets. Vosaltres creieu que és un escenari més idoni per tot això, per l'inconscient? Jo en el meu cas no, perquè així com no, jo també crec que la teva novel·la no té una vinculació molt emocional amb l'espai i amb la gent de la teva família, per tant, havies de rendir aquest homenatge a les dones i com era indissociable d'aquest fet, no? En el meu cas també és una mica així, perquè jo quan vaig començar a escriure Terres Mortes, jo venia d'una tradició molt concreta, que era la de Víctor Català i Rodoreda, i de Prudenci Bertrana i de Juli Bellmitjana, no? I per tant, jo sabia que m'estava ensenyant una tradició i per tant, la meva novel·la en aquest sentit és indissociable de Catalunya i de la tradició catalana, i per tant era com per un altre moment, però sí que hi havia una mena d'homenatge cap a ells, no? Llavors, no era per la vinculació amb la mort ni amb res, era perquè simplement les novel·les que a mi m'havien apassionat i que m'havien ensenyat a escriure i que jo admirava eren allà, i per tant no podia no situar-la allà. És que no hi havia opció, no?, en aquest sentit. I sí que és veritat que un cop publiques, no?, de sobte, doncs et comencen a dir que la teva obra és rural, no?, i que la teva obra... I parlen d'un moviment de ruralitat contemporània, que si ens hi posem, si parem atenció, no?, efectivament, no, això no està seguint així. És veritat que totes les obres són molt diferents, no? Des d'obres que són dones que se'n van a la muntanya i es tanquen per fugir de la ciutat, per un solipsisme concret, amb la seva pròpia bogeria, no?, i tal, a obres doncs, que sí que es situen al món rural i en on l'espai i la terra té una preponderància molt gran. O en el teu cas, no?, l'opressió de classe, que sobretot jo crec que la teva obra és molt present al final de la teva obra, o sigui, agafa molt poder, no? De cop i volta jo li comentava que la casa al principi té molt poder i volta la casa ja deixa de ser un espai, no?, per mostrar-se a través de l'espai exterior, no?, que és com molt interessant. Llavors, clar, jo crec que aquesta etiqueta de ruralitat te la posen a sobre i tu com a escriptora, clar, et comences a qüestionar la pròpia obra, no?, i comences a pensar d'on venen totes aquestes coses. I això vol dir que no us hi sentiu reflectides, en aquesta etiqueta? Jo, a mi m'agrada que em posin etiquetes. A mi m'agrada. Hi ha gent que ho critica, però a mi m'agrada. Uh-huh. Perquè em fa pensar. A mi m'agrada pensar. No? Llavors, clar, vaig començar a pensar en el modernisme català. Hi ha la importància de la terra en el modernisme català que emergia com una defensa de Catalunya davant del liberalisme espanyol, de l'estat espanyol. Uh-huh. I en aquest sentit sí que em sentia que el símbol del liberalisme, que és la ciutat com a idea de progrés, era una cosa que jo refusava i que sí que jo havia situat la meva novel·la en aquest espai per fugir de les tecnologies com a símbol d'una idea de progrés que jo no comparteixo. I en aquest sentit sí que jo m'hi havia acostat per aquí. Val. No? I de fet crec que tindré dificultats sempre en posar en les meves futures novel·les símbols de progrés. Perquè això des de la filosofia és una lineeta temporal que rebutjo, no? No sé si m'he explicat. Sí, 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 perfectament. Sí, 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 sí. I les novel·les que han sortit ara en els darrers temps, que és cert, i a més moltes d'elles escrites per dones, que estiguin totes dintre d'aquesta etiqueta, a mi no m'agraden les etiquetes, tu dius, no m'incomoda que em posin amb etiquetes, a mi les etiquetes com a concepte no m'agraden, també penso que cada obra és única i exclusiva i és molt difícil, però sí que tendim, els periodistes els primers, a posar etiquetes com per també per centrar-nos i ordenar-nos al cap i poder dir, ah, mira, això és això, no? I d'alguna manera identificar aquella obra i dir, ah, vale, aquella obra la poso aquí i aquella obra la poso allà. Per mi serien dues obres que tindrien més en comú la violència com a manera d'expressió, no?, d'una història, en el vostre cas, que el tema de la ruralitat, de l'espai, perquè sí que és en comú que en els dos casos és un espai rural, però probablement per on hi heu arribat és molt diferent, no? En el teu cas hi ha un punt biogràfic important
i en el teu cas la teva experiència com a lectora, no? I com a admiradora d'unes obres que ressonen, no? I que estan inserides en aquest àmbit rural, i això que ens explicaves ara tu, no? D'aquesta lluita en certa manera contra el progrés que estaria exemplificada a través de la ciutat, no? Però sí que és cert que probablement escriure obres que estan ambientades a un espai més rural, probablement el que ens permet, no? Jo dic escriure des dels marges, no? I tu l'altre dia em deies, què vol dir quan dius marges? Bueno, que els marges a vegades no posar el focus en allà on és evident, no? Hem tingut converses prèvies en aquesta conversa, però sí que és cert que jo em deia, què vols dir quan dius els marges? Per mi els marges és posar això, el focus on habitualment la literatura no posa els focus, no? I probablement quan posem una etiqueta o quan trobem una etiqueta als periodistes és, ostres, perquè això és el que ressalta, no?, d'aquesta obra. Resulta que l'han situat en els llocs que no és l'habitual on se col·loquin les històries. Els vostres no llocs estan fora dels marges, allí on la gent no hi arriba, no? Allí on és possible que allò estigui ple de secrets i que descobrir els secrets a través dels personatges que esteu explicant ens descobreix un altre món. Vosaltres aquests secrets els heu explicat a través dels personatges de les vostres obres, que també és un altre espai en comú que compartiu. La polifonia, no? Tu a través de 13 personatges i tu bàsicament a través de dos, tot i que n'hi ha un tercer que està allà, que és molt important i que no li dones una veu pròpia important, però en el teu cas hi ha una àvia i una neta que conviuen en aquesta casa, i després hi ha el paper de la mare, que és constant a tota la novel·la i que és molt important, no? La mare com a personatge a la teva novel·la, almenys és com ho veig jo, Laila, i en el cas de la Núria, no? Els 13 personatges que tots ells tenen el mateix pes o tenen un pes molt important, però també hi ha el pes de la veu de la mare, que crec que també és molt important, no? Per tant, en els dos casos crec que la mare, en les dues històries, també és un personatge molt important, malgrat que en el teu cas és una veu més, i en el teu cas és una veu a qui no li dones veu, però d'alguna manera està allí volant, no? Sobrevolant tota la novel·la. És així? Sí. Agafo la... ¿Vols dir alguna cosa? Endavant, endavant. No, bueno, lo mío era... O sea, yo pensé si darle voz, incluso como... ¿No? Como si tenía que ser a tres voces en vez de a las dos. Y luego pensé que no, que me interesaba más como ausencia, por esto de los desaparecidos, ¿no? Que a veces tienen más peso y que en la novela aparecen mucho, ¿no? Porque, o sea, están todo el rato presentes a pesar de que estén desaparecidos, ¿no? La madre por una cosa y los fantasmas que están en la casa, las sombras por otra, ¿no? Y ese peso del que no está me parecía que también tenía mucho que decir, incluso en el silencio, ¿no? La importància de les absències, claro. No? Les absències també són tan importants com les presències, no? D'alguna manera, les teves absències també estan en formes de sants i de fantasmes. Els fantasmes són tan presents com les persones reals, no? Com la neta i l'àvia que habiten en aquesta casa. Claro, sí, además son un fantasma siempre, ¿no? Pues en la historia típica de los fantasmas en el cine de terror es siempre aparecen, ¿no? Porque hay algo no resuelto, ¿no? Entonces tienen que resolverlo para poder seguir al cielo, ¿no? Entonces siempre son como una imagen muy clara y que además es un referente que todos compartimos, pues más todos hemos visto peli de fantasmas, ¿no? Y cuando bueno, y els fiques tot sota el llit. Aquella claro, por horrible de cuando eres petit de sota el llit que hi ha y tú los fiques allá sota del llit. Claro, entonces es como, o sea, me interesaba esa cosa del trauma, ¿no? Y de la ausencia traumática que son los fantasmas, ¿no? Y de tener cosas que por resolver, ¿no? Porque es eso, yo qué sé, cuando cualquiera estamos viendo una peli de terror, ya sabes que cuando aparece un fantasma es que ha habido una muerte violenta y que hay algo como a medias, ¿no? Eso ya como todos compartimos como más o menos ese referente, ¿no? Entonces aquí eso me interesaba que estuviese, ¿no? Como muchas cosas sin resolver y muchas con muchos traumas sin cerrar, ¿no? Y que esas ausencias también hablasen por sí mismas, aunque no tuviesen como voz propia, ¿no? Diu la Laila, ara vaig a tu, Núria, diu la Laila a la seva novel·la Carcoma, «D'esta casa no se marcha nadie, estamos atrapadas aquí, nosotras y las sombras». Núria. Jo crec que una cosa interessant que has dit,
i que apareix molt en la teva obra i en la meva obra, i és que fem servir molt el gènere. Dos gèneres molt diferents, en el teu cas no és el gènere de terror, que tu el defenses molt, i jo en el cas és el suspens. I com hem sigut capaces, jo crec, d'utilitzar aquest gènere, no?, per pensar altres coses, però sempre seguint com un gènere que ens funcionava com a creació de la novel·la, no?, arquitectònica, no?, amb aquesta artesania i aquesta llibertat que ens ha permès una cosa, no?, que des de fora pot ser tan vista com una presó, que és el gènere. Sí, claro, a mí me servía como herramienta también, claro, como aparte yo era, claro, yo es lo que más he leído el terror, lo que más veo, entonces era como muy fácil y también me parecía eso, que el terror tiene como eso, ¿no? Como todos hemos visto películas, ¿no? Como que ya tiene un subtexto, está como muy codificado, ¿no? Es un género como muy codificado, entonces aparece un fantasma, ya sabes un montón de cosas sin que la hayas dicho, ¿no? Entonces me era fácil para utilizarlo para contar la historia. ¿No? Tu, Núria, dius una presó com a gènere? Vol dir que el gènere us condiciona a l'hora d'escriure? No, vull dir que hi ha aquesta visió, no?, de... Sempre es critica, i això ho he escollit amb amics i amigues, no?, del fet aquest de què és el gènere i realment si ens hem de sotmetre al gènere o no quan escrivim, no? I tu sents que t'hi has sotmès? Sí, sí. Bueno, sí, o ell a mi, però... El fet és que ens hem entès. Això vol dir que has agafat els elements del gènere i... Clar, del suspens. Bueno, clarament, sí, sí. Ara la gràcia estarà en saber trencar això que ja sé fer, no?, a la següent obra. Però sí, ara mateix... Perquè sí. Pot ser que triïs un altre gènere en la següent obra. Clar, esclar, sí, sí. Bueno, esclar, podries seguir explorant aquest gènere. Clar, però pot ser que... No? I sí, clar, però jo, bueno, a mi m'agrada el gènere, és una cosa que m'agrada molt. A mi m'agrada llegir la novel·la de la Laila i trobar-me en espais comuns, on ens entenem, no? Clar. I en aquest sentit, i que es transformin en coses noves, no? Però a mi em fa sentir com a casa, i ja, una novel·la on ja no m'hi sento incòmoda del tot, no? Les coses noves es presenten de forma molt, molt lenta o inesperada, però hi ha un substrat comú en el que tots ens hi entenem perquè tots hem viscut dins d'aquestes determinacions tan clares, no? Que per altra banda han funcionat al llarg de la història, per tant, per alguna cosa hauran funcionat, no? I així, però bueno, m'agrada pensar-hi perquè, clar, jo ho veia, la seva obra ho veia molt clar, i en la meva també, no? I a més, una cosa que ja he reivindicat públicament, i jo també, i és interessant perquè avui en dia la gent vol molt trencar les formes, no?, abans de construir-les, i llavors cada cop i volta, no?, si ens aferrem, no?, és, bueno, és interessant de pensar, no?, com posant... Sí, de hecho a mí me como me decían al principio sobre todo como de, bueno, es que el terror aquí no tiene mucha, como no vas a vender, ¿no? Como una cosa así de aquí no tiene mucha tradición, ¿no? Y tal, como si fuese, o sea, no digas que es de terror, ¿no? Di que es, y es como, bueno, yo qué sé, a mí es lo que decía ella, ¿no? Que a mí me ha servido, o sea, no solo que me guste como lectora, como espectadora, sino que además me sirve como herramienta, ¿no? Y sí, a mí me ha pasado igual con Tierras Muertas que cuando me lo leí era como... Bueno, es que esto, o sea, como me reconozco muchas cosas, ¿no? Como, y muchas cosas de, guau, qué guau, o sea, según lo iba leyendo era eso, ¿no? Como estar en un sitio que reconocía, no sé, fue... Però està clar que no és veritat, que no ven, no? I la mostra està, quina edició estàs ja tu, Núria, de Teu Terres Mortes? En català, en la cinquena. Sí, però la Laila ja està firadíssima. Per això. És a dir, vull dir que no és veritat al final, no? Que no ven. Ja, però és veritat que jo crec que el terror té un poc de, quizá, de desprestigio, no? Com a gènere. O sea... Sí, tu també ho creus, això, Núria? Clar, està considerat un gènere menor com la fantasia, no? Oh, i claro. Llavors, o tens molta xiripa i des d'un primer moment fas una bona obra i se't respecta, o, en primer lloc, et pot condemnar i la gent ja es relaciona sempre amb un gènere determinat i, per tant, no, les altres obres ja no es veuen com a teves, o, perquè això passa d'escriptors, no? O de cop i volta comences a fer doncs, fantasia i la gent ja et veu com, bueno, com ja estàs fent una cosa com... Yeah. No? Perquè és un gènere de fet, tenen ja quasi algunes llibreries, o sigui, hi ha gèneres que tenen llibreries concretes per ells, com si no formessin part, no? I això és així, és que... Val, tornem a la teva mare. Abans hem parlat... No, la meva mare no. No, la mare de la novel·la, la mare de la novel·la. Sí, sí. Bueno, clar, la meva... Tu quan escrius, com almenys com jo concebo, una història és... Hi ha una història que els lectors pensaran que és, hi ha una narració que tu mostraràs, i després hi ha una altra narració a partir de la qual tu vertebres tota la teva obra, no? Terres Mortes, doncs, aparentment, és la història d'un germà, el Joan, un fill de 5 germans del mig, no?, que li foten un tret per l'esquena, el troben agonitzant i tota l'obra és descobrir qui l'ha assassinat.
No? I això és la història que apareix a la sinopsi del llibre i la gent, doncs, quan més o menys parla de Terres Mortes, imagino que deuen dir això, no? Però clar, quan tu escrius, tu t'has de plantejar més coses, no? I realment la Terres Mortes és la història d'una dona que té un trauma d'infància molt fort que li malmet la sang, intentarà refer un casal, però com que té la sang podrida, els de la seva família s'acabaran matant entre ells, no? I en aquest sentit, l'Anna, la mare, doncs era tota l'obra, és qui porta l'obra. Sense la veu de l'Anna en aquesta novel·la, és que l'obra no s'agafaria per enlloc. És l'eix vertebrador de l'obra, no? I parla d'una maternitat. I qüestiona la maternitat. I de fet, jo crec que és el paper fonamental. De fet, em sorprèn perquè jo a vegades a clubs de lectura dic que parlo sobre la maternitat i la gent no ho ha vist, no? I per mi era una cosa que des d'un principi era clara. I per què creus que no l'ha vista, que no ho ha vist la gent? Bueno, perquè la gent té una visió molt, molt idealitzada de què és la maternitat, jo crec. Llavors, si una cosa molt explícita, la gent ho veu de pressa, però si no, ens costa molt acceptar una maternitat violenta, no? I doncs veiem la violència, però associar-la a la maternitat és com d'alguna forma desdibuixem la maternitat, l'eliminem. És com, bueno, no és que sigui mare, és que és una mala pècora, no? Perquè es diu així, les dones, no? Violentes són males pècores, són putes, no? Són salvatges, són violentes, no? I de fet per això m'interessava fer polifonia de veus, perquè on que s'entra en ella, que tot el poble la considera una salvatge i la titllés de X coses, no? Però quan ens posés dins d'ella descobrissi un personatge molt sensible i probablement el personatge més sensible de l'obra, per fer-li justícia, no? M'agrada això que dius de com la veuen els altres, perquè de fet un dels altres punts en comú que tenen les dues novel·les és aquesta mirada de l'altre, el judici dels altres respecte als personatges de l'obra, no? I aquesta mirada m'interessava especialment en el cas de Laila. Hi ha tot un poble, no?, que jutja sense saber, a vegades, sense tenir la informació del que ha passat en aquella casa a l'àvia i a la neta, no? I això crea la distància, també els periodistes, eh? Els periodistes i el poble, no?, que jutja aquesta àvia i aquesta neta, que els hi tenen un cert por, no? Perquè aquest judici cap a l'altre, quan nosaltres parlem de l'altre per referir-nos a la persona que està al davant, ens hi enfrontem sovint des d'aquesta mirada de la por. El que és diferent a nosaltres, el que no entenem, el que no comprenem, ens fa por. I el fer-nos por fa que hi hagi distància i que, per tant, els hi fem un judici habitualment no massa just, no? I això passa també a la vida i passa a les novel·les i passa a la ficció. I en el cas de la Núria, en el cas d'aquesta Terres Mortes de la Núria, passa exactament igual, no? També hi ha un cert judici entre ells, també, no? Jo aquesta mirada de l'altre també és externa cap a la família, que hi és, però a més també entre ells, que la polifonia també t'ho permet veure com els diferents personatges es veuen entre ells, no? I també hi ha aquesta mirada, aquesta anàlisi, aquesta separació, busca de distància, recerca de distància cap a l'altre, perquè a vegades no l'entenem o a vegades no hi estem d'acord o a vegades ens fa por, no? I m'interessava molt aquesta mirada de l'altre, que a més era comuna en els dos, en els dos llibres, no? I també com el col·lectiu pren força en uns certs moments per atacar o per jutjar el ser individual, no? I això també passa en les dues novel·les. Esteu d'acord? Sí, o sea, a mí me servía también eso para crear la atmósfera, ¿no?, asfixiante de la que ellas están asfixiando, y está claro esta cosa de disciplinamiento que tiene, ¿no?, la mirada de los otros, de que en cuanto pues la abuela no se comporta como se supone que se tiene que comportar una abuela, ¿no?, o la que es la madre, ¿no?, no se comporta como se debería comportar una mujer de tal, a una determinada edad, pues viene como el disciplinamiento externo, ¿no? Y claro, que no deja de ser violencia, ¿no?, también. Y eso es como lo que, ¿no?, esa como atmósfera asfixiante en la que ellas están un poco encerradas en la casa por eso, ¿no?, también, porque el entorno es bastante terrible, ¿no?, y bastante violento, y al final la casa está reflejando toda esa violencia, pero también es un refugio, ¿no?, esta cosa. Sí, pero tú dices, es una casa que estanca por fuera. Claro, como que está, o sea, la casa también, como, o las casas encantadas, ¿no?, es otro recurrente del terror, y aquí me servía para eso, ¿no?, para crear ese sitio donde ellas están atrapadas, pero a la vez seguras, ¿no?, que es un poco también la
la familia, por ejemplo, ¿no? Que es una institución súper ambivalente, ¿no? Que por un lado son cuidados, por un lado es donde tienes relaciones muy significativas, que en muchos casos ¿no? se prolongan toda la vida, o sea, alguna de tus relaciones más importantes, pero por otro lado también es un espacio de violencia y puede ser, incluso para la misma persona, puede ser las dos cosas, ¿no? O incluso dentro de la misma familia, y más para las mujeres, o sea, para las mujeres incluso hoy, ¿no? Con los datos en la mano, tú tienes muchas más posibilidades de que te pase de recibir violencia dentro de tu casa que en la calle. Entonces, esta cosa, esta ambivalencia de la familia personificada un poco en la casa como sitio, ¿no? Donde, espacio físico donde se desarrolla todo eso, me parecía como interesante, además contraponerlo como también hacia el afuera, ¿no? Hacia lo que rodea justo el siguiente círculo de esa casa, me parecía, que había que eso se podía sacar mucho, ¿no? Que había un material ahí. I en el teu cas, Núria? Sí, jo també em vaig fixar que compartíem això i clar, per mi va ser curiós perquè clar, jo clarament ho havia agafat de la tradició catalana. O sigui, quan tu agafes Guimarà, per exemple, no? ells de fet tenen una crítica a la massa. Ja sé que no, la massa és un concepte contemporani, però l'uso jo perquè soc contemporània, no? I que en el seu dia doncs, podem pensar en la multitud de caselles. No? Però si tu llegeixes novel·les, obres de teatre d'Àngel Guimarà, com La filla del mar, no? l'Àgata, una dona... una nena mig mora que arriba en un vaixell després d'un naufragi i l'adopta, no? I tot el poble no sap que ella és mora i està constantment ella, no? assetjada fins que s'enamora del Pere Màrtir, tot i així, no? continuen. Després també agafes com es diu? En del Manelic, Terra Baixa, d'Àngel Guimarà, no? Amb en Manelic també, la Marta el passa el mateix, els perdigons i les perdigones que viuen, no? A la finca d'en Sebastià, no es creuen la Marta i constantment la humillen, no? Tot i que ella pateix, no? una relació de subvetiment cap en Sebastià, fins que després no, la societat com canvia una mica i comencen a compadir-se i a fer cas de Manelic i Marta quan volen fugir de... No? Vull dir que és un tema dins la tradició catalana que és molt comú i, de fet, s'està reproduint la contemporaneitat de nou quan, amb obres com Guilleries del Ferran García. O sigui, Ferran García troba el mateix. O sigui, no? Els Cagots, un grup no? completament assetjat per una societat que la rebutja, que viuen apartats, que tenen inclús pràctiques... no religioses, però en aquest cas, però pràctiques d'enterrament diferents de la resta, que són perseguits, no? que es conceben com una espècie de mala sang. No? Clar, en el meu cas, jo sabia bàsicament on m'estava fotent i d'on venia, d'una forma molt conscient. No? I, perquè bueno, és un tema que a nosaltres els catalans ens preocupa molt. Ens preocupa molt i ens preocupa molt sobretot també el tema de la ignorància del poble. No? Això és una cosa que també vivim com completament, bueno, almenys... al meu voltant, no? Hi ha una preocupació incipient en el fet aquest de que el poble incult ataca i ataca malament, no? I com que no hi ha aquesta direcció clara de... I bé, això a mi, bueno, és una cosa que jo agafava d'aquesta tradició. És que jo crec que s'ha de copiar els mestres, ja ho esteu veient, però... Vull dir, s'han d'agafar totes les coses bones dels escriptors i llavors tu després començar a caminar, no? Però sí que a mi em va semblar curiós, perquè jo també vaig veure que era una cosa molt comuna. Jo crec que també parteix una mica de... Sí, em permeto pensar com que en el teu cas ve de l'equiparació aquesta que sempre s'ha fet dels pobres amb la brutícia i amb portadors de més... De fet, tu dius, crec, en un moment, no? que els pobres porten més pobresa, no? que és com algo així, no sé com t'ho fas anar, però com aquesta espècie de, com de contagi i, de fet, com que els aïlles no? i que la gent ni s'acosta i s'acosten desquillentes a la nit no? per aparèixer, però que els altres no sapien que hi són, però tot i així, no? Una espècie com de fatalitat que s'encomana, no? Sí, esta cosa de, ¿no? de quien ha sufrido una desgracia, ¿no? Parece que se te pega, ¿no? Y que no te quieres hacer también, claro, por una cosa de que no ponerte en contra del patrón un poco, ¿no? O sea, no ponerte del lado de quien tiene un conflicto con los amos, ¿no? Que es lo que también está en el fondo del aislamiento de ella, ¿no? Hi ha un punt de superstició i en les dues obres també hi apareix la religió. D'una manera diferent. Eh? En el cas de la Laila apareixen sants per tot arreu, no? aquesta cosa que ens hem d'aferrar d'alguna manera per superstició, per si de cas, per salvar-nos d'alguna manera, sants que ens van dient coses, no? també la tradició heredada de generació en generació, per l'àvia, no? L'àvia em deia que els sants no sé què, i els sants tenen una presència molt important, aquesta religió fosca, aquesta religió que d'alguna manera també acaba controlant les nostres existències, no? I conduint els nostres camins, les nostres decisions. I en el cas de Terres Mortes també apareix
la religió, el cristianisme, apareix una figura d'un capellà que té totes les contradiccions internes agudes i per haver, perquè al final és un home, amb tot això, amb tot el que això suposa. Però sí que m'ha cridat l'atenció, no?, que el pes de la religió que té en aquestes dues novel·les, no sé si el fet de que siguin històries en aquest context rural facilita que el poder de la religió, no? Abans tu parlaves dels cacics del poble, no? I que la lluita de classes està molt marcada justament perquè les classes en un poble estan molt ben senyalades, no? Les persones que manen, les persones que no manen, i evidentment la religió, el capellà, en un poble, en un lloc més petit, té un poder molt important, no? I que acaba sent com un poder fins i tot moral per sobre de la població, per sobre dels habitants d'aquell poble. Sí, o sea, en el caso de Kerkoma es verdad que es una religiosidad como muy, muy mezclada con las creencias y, o sea, es una religiosidad sin curas y sin como religión oficial, ¿no? Es como, y lo que sí que creo es que a ella, sobre todo a la abuela, ¿no?, le sirve más casi para empoderarse que otra cosa, ¿no? Porque esto lo dijo en la presentación en Madrid de Kerkoma, lo dijo Alana Portero. Yo no lo había pensado, ¿no?, pero bueno, muchas veces te pasa que los demás que lo leen se dan más cuenta, o sea, se percatan de cosas que tú a lo mejor no habías visto aunque la hayas escrito, ¿no? Pero, y ella me dijo que claro, la abuela tenía esta cosa de vivir, como, ¿no?, de haber sido marginada de la sociedad por su enfrentamiento con los poderosos, ¿no?, pero que tenía esta cosa de que las brujas al final, ¿no?, la bruja del pueblo era una cosa muy de una mujer que no tenía nada y lo utilizaba eso para tener cierta posición o cierta influencia sobre la gente, ¿no? O sea, que era como un recurso que ella tenía, ¿no? Alana lo contraponía pues a la imagen del mago alquimista con un montón de libros en su despacho, ¿no?, y como de, ¿no?, casi en una universidad estudiando grimorios, y que en cambio la bruja era como una mujer que pobre, que con tres cosillas, unos huesecillos de pájaro y un no sé qué, pero conseguía de alguna manera tener influencia en el pueblo y tener influencia sobre la gente que iba a consultarla, ¿no?, o enterarse de cosas, y que eso de alguna manera mejoraba un poco su posición también, ¿no? Entonces a mí me resultaba interesante esto, que la religiosidad ahí en Kerkoma es un poco una cosa que en verdad ellas utilizan, ¿no? O sea, no tanto como una cosa que las aliena, sobre todo a la abuela, porque la nieta no está presente casi, pero más que una cosa que la aliena, es una cosa que ella utiliza para, pues, aparte para ganar dinero, ¿no?, porque es un medio de vida, como para empoderarse un poco, ¿no? Como estas voces de los santos, como a veces no sabe si se las inventa o si no se las inventa, ¿no?, pero les sirven para saber cosas, para que los demás vayan a consultarle cosas y ella darles consejos, influirles, ¿no? Entonces, en verdad era como darle un poco a la vuelta a esto de no tanto alienante como en realidad le sirve para un poco, pues, empoderarse, no me gusta mucho esa palabra, pero como para mejorar un poco su posición. Uh-huh. I en el teu cas, Núria, el capellà? Sí, clar, és que jo crec que podríem parlar-ne hores i hores, no, sí, d'això, vull dir que és un tema no molt... Podríem. O sigui, podríem, clar, però podem, no podem. Però que, sí, seré com molt breu. Jo, si Terres Mortes està impregnat de cristianisme, de fet, bé, el capellà apareix com a figura representativa del poder eclesiàstic de la institució, no? I això és una cosa molt clara que jo diferencio de la religió. De fet, o sigui, jo penso molt a través de la religió i creia que en la meva novel·la no podia pensar-hi i no podia qüestionar-la des de dintre, no? I de fet, tot Terres Mortes, que tampoc són coses que s'hagin vist, però jo jugo constantment amb imatges de la Bíblia, no? Doncs quan estan tots asseguts a la taula, per exemple, que tots saben, no?, amb cada cullerada se'n passen desconfiança perquè saben que l'assassí és a dintre, jo estic reproduint el Sant Sopar amb un traïdor a la taula, no? Llavors, com constantment tota l'obra està plena d'aquestes imatges perquè em serveixen molt per pensar la meva pròpia moral, no?, dins d'aquest pensament. Llavors, jo el que volia fer amb la figura del capellà era qüestionar el poder eclesiàstic i la institució com a generadora de subjectes. I et responc, bé, jo crec que no podem comparar el món rural amb la ciutat d'avui en dia. Si comparés el món rural de principis del segle XX amb la ciutat de principis del segle XX, sí que l'Església tenia un paper molt, molt punyent, no? Vull dir, només cal que jo recordi la meva àvia morint i aferrada al pensament que s'andava a les calderes de Pedro Botero i plorant,
perquè ella ho creia, de veritat, no? I tenia por, no? I això és així. Llavors, no és que sigui la qüestió de la ciutat o el poble, sinó que crec que vivim una crisi de valors molt gran avui en dia, amb un liberalisme polític que per alguns ha portat moltes coses bones, bueno, hi ha coses bones que sí que en té, però també ha portat una crisi de valors gegant amb una visió, amb una manca ètica brutal. És que només cal pensar com van les coses i el neoliberalisme que tenim i que impera tot arreu i com el capital ho està absorbint tot, no? Llavors, bé, hi ha un punt que el cristianisme, i això s'hauria de desenvolupar molt llargament, però des del meu punt de vista apareix com a força reaccionària contra aquest capitalisme creixent, una mena de conservadorisme moral, i de fet recordem que el cristianisme sempre ha sigut la religió dels esclaus, no? I anaven contra un poder molt tancat, no? I els romans els pelaven, no? I això no ho hem d'oblidar, no? Aquest poder, diguéssim, creador del cristianisme, no? Acabar ja, hem d'acabar, però no vull fer-ho sense demanar-vos dues coses. Malgrat la violència, malgrat tot el que hem explicat, jo crec que també en les dues novel·les hi ha escletxes de bondat en les dues, és a dir, malgrat tot el que s'explica, malgrat tota la duresa amb què s'explica, sí que els personatges, al final hi ha un punt de bondat, no? de lluita de coses que són justes en els dos casos, la qual cosa crec que és interessant també veure-ho, malgrat el terror i malgrat el suspens i malgrat la violència, i crec que això és interessant. No sé si ho veieu així o no, o si hi havia la intencionalitat també de... al final la brutó o les tenebres, no? També hi són a vegades perquè hi ha algú que necessita fer un crit i crec que en les dues obres aquest crit hi és i es veu i acaba sortint i crec que està molt bé que sigui així i aquest és la meva visió, la meva lectura de les vostres obres. Jo recomano, els que ja heu llegit les novel·les, qui torneu. Abans parlàvem amb la Núria just quan entràvem de les relectures de les novel·les. És cert que quan llegeixes una novel·la que t'ha agradat més d'una vegada, en les següents lectures hi veus d'altres coses. Jo t'he de dir que aquest crit de bondat, aquest crit l'he trobat en aquesta segona lectura. Quin remei, no? És que si no... No, clar, però per mi ha estat no, perquè a vegades potser també és una necessitat que tens, no? de veure i aquesta, però jo crec que hi és i m'ho confirmeu amb els vostres sentiments amb el cap, que hi és, no? Aquest crit i que al final potser també hi ha esperança en les lluites, que d'això també va, no? A fires com aquestes, no? Que serveixen per pensar i ser crítics i també pensar que hi ha horitzons i sort que en tenim de festivals com aquests, no? I crec que les vostres dues novel·les exemplifiquen això, no? Que hi ha horitzó si hi ha gent que hi treballa i gent que ho posa en evidència, i en el vostre cas ho heu fet a través de la literatura. I volia acabar l'última pregunta fent referència al vostre ofici, a vosaltres com a escriptores, deixant l'obra. Vosaltres les dues m'heu dit, o heu dit en algunes entrevistes, que vosaltres escriviu d'ofici, que vosaltres no escriviu per treure coses de dintre, sinó que és una qüestió d'ofici, no? I m'interessa molt, perquè això també és un punt en comú de la Laila i la Núria com a escriptores, en aquest cas, com a autores, no? Tu també ho has dit a la primera intervenció que has fet, no? Que el teu és una feina d'ofici, que tu escrius com a ofici, i a mi, com que m'agrada molt el procés creatiu dels autors, us volia demanar per això, ja per tancar, quan dieu que sou autores d'ofici, exactament a què us referiu? ¿Qué es el oficio para vosotras? ¿Qué es el oficio de escribir para vosotras? Sí, o sea, yo, es verdad que, ¿no? que hay mucha gente que escribe, muchos autores que lo dicen, ¿no? Esta cosa de para mí escribir es terapéutico o no, o es una cosa de terapia. Yo es que no, o sea, no me lo planteo así para nada. O sea, claro que lo que escribo me remueve, ¿no? Porque si no te remueve como a ti, es muy difícil también un poco que puedas hacerlo, ¿no? Pero claro, yo me lo planteo mucho como eso, ¿no? Como herramientas, como un trabajo, como una cosa de artesanal, ¿no? que vas haciendo como oficio, ¿no? Quizá también es porque como yo escribo mucho también de encargo, he escrito para prensa, ¿no? Es como aprendes también una serie de herramientas, ¿no? que te sirven para eso y que hace que te lo plantees así, ¿no? Entonces, sí, yo no sé, es como lo afronto, ¿no?
también incluso en la lectura, ¿no? Pues yo, como decías tú, ¿no? Pues qué cojo de qué autores que me interesan, ¿no? O de dónde aprendo y de dónde no, o sea, de dónde digo esto no lo quiero hacer así, ¿no? Que eso también es esto no me gusta, esto no creo que funcione, a ver si lo puedo hacer mejor, ¿no? Que también es un aprendizaje. Entonces, sí, yo me lo planteo mucho más así, como oficio, como trabajo, que como, aunque sé que es un discurso muy habitual, ¿no? Esto de pues como catarsis, como terapia, ¿no? Pero yo no es mi caso para nada. ¿Estás escribiendo una nueva novela? Todavía no. O sea, la tengo como en la cabeza la historia, pero todavía no me he puesto como a sentarme. ¿Y tú, Núria? Jo, bé, és el que sé fer, no? És que no... Vull dir, quan creixes i veus com estan les coses i l'explotació laboral que hi ha i treballes i, no? I et paguen 5-20 l'hora, 40 hores de la setmana i veus que saps escriure, doncs, no? Vull dir, poses tota la teva feina, almenys tenir una feina que t'enriqueixi personalment, no? I ja, vull dir, és així, una feina, vull dir, és una feina, jo prefereixo fer això que una altra cosa. I altres coses tampoc m'importaria, però a mi escriure m'agrada perquè m'agrada llegir, m'agrada aprendre, no? M'agrada qüestionar-me, m'agrada posar-me reptes, em diverteix, no? I al final, doncs, m'agrada fer el que vull, no? La vida, i com així. I estàs escrivint ara? Jo sempre estic. Però estàs escrivint pensant en una nova novel·la? És que jo només escric així. Val. Per tant, tindrem nova novel·la, no hi ha manera, eh? Sí. Tindrem nova novel·la aviat. Jo no escric mai per mi. No, yeah. No m'agrada escriure, no. És feina. Vull dir, saps? Vull dir, aquest punt de... Jo no suporto escriure. I odio escriure. No suportes escriure? No. No, no. T'he sentit alguna vegada en alguna entrevista que has dit que tu escriure et fa patir. Sí, clar, sóc molt exigent. Tinc molta ambició literària, no? Vull que cada novel·la sigui difícil per mi. No vull escriure una cosa que sigui com beure un got d'aigua, no? Per mi. I l'exigència requereix esforç i sacrifici. I el fet d'haver escrit una primera novel·la que ha tingut tant d'èxit et condiciona de cara al que puguis estar escrivint ara, de cara a la següent publicació? Al principi sí, quan va sortir, però ara ja no. Vull dir, clar, han passat molts mesos i he crescut molt i he pogut cavilar molt i decidir moltes coses sobre mi, com tothom, no? I doncs, com viure la vida i què vull que m'afecti i què no. Llavors, no, suposo que hi ha un període d'enfortiment i també de pensar sobretot que si t'ha anat bé és per alguna cosa i que has de tornar al teu camí, no? Que has de tornar a la cova, no? I seguir fent feina d'ofici, treballar. La pista que tenim és que no serà una història de gènere de suspens. No serà. D'acord. Perfecte. Ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Aquí a la sortida hi ha llibres de la Núria Bendicho, que jo crec que si no l'heu llegit, si no teniu el llibre, l'heu de comprar sí o sí. La Laila m'ha dit que no et queden llibres, m'ho dius de veritat? I què hem de fer? No pots... poden, bueno, en llibreria sí que estan. A les llibreries? Així que ahí la llibreria sempre és el millor lloc per trobar els llibres, sens dubte. I el de Carcoma val molt la pena que llegiu. De totes maneres, ara, quan sortiu, si teniu ganes de parlar amb aquestes dues autores magnífiques, ho podeu fer. I estaran encantades de sentir els vostres comentaris i de poder parlar amb vosaltres. Per tant, moltes gràcies i fins aviat. Merci.